Benvinguts i benvingudes a Curiositats de la xarxa, una secció del programa online Projectem TV. En aquesta secció hi trobarem de tot. Curiositats, novetats, coses extravagants i sobretot divertides. I a més podem trobar eines a les quals podem aplicar en aquest món tan ampli i infinit que és l'internet. I avui començarem forts. Començarem amb un vídeo que ha fet furor arreu del món. És un vídeo que ha tingut 420 milions de descàrregues al YouTube. Sí, sí, com ho sentiu? I encara no sabeu de quin vídeo us parlo? Doncs us parlo del vídeo del Gangnam Style, del raper coreà PSY. I a part de tenir tantes descàrregues, també ha sigut nominat als Premis MTV com a millor vídeo. I per si això fos poc, també li se li ha donat el Premi Record Guinness com a millor vídeo i per tenir 4 milions de likes al YouTube. Gangnam en coreà significa que fa referència a l'estil de vida de Gangnam, un districte de la capital de Seul. El més famós del videoclip és aquesta simulació, on PSY munta a cavall i que ha tingut un èxit sense precedents, ja no només al seu país, sinó al món sencer. Us ha agradat? Espero que sí, perquè ara us presentaré un vídeo que també és del Gangnam Style, el que passa que amb un personatge diferent, el senyor Killer, que surt cantant aquesta cançó. Sí, sí, com ho sentiu? Mireu-lo perquè no té pèrdua i a més té tela. I després d'aquest vídeo tan extravagant, m'agradaria presentar-vos una web, que si més no, és curiosa. Aquesta web és www.barcodeart.com, on també podeu accedir-hi amb els links de la descripció d'aquest vídeo. En aquesta web us podreu descarregar divertits rellotges en forma de codi de barres, o inclús els podreu instal·lar al vostre ordinador o mòbil. Tot una extravagància. Aquesta web està feta per un dissenyador de la ciutat d'Omaha, a l'estat de Nebraska, al nord-est dels Estats Units. I parlant dels Estats Units, m'agradaria comentar-vos algunes curiositats que hi hem trobat. Els Estats Units és un país, com ja sabeu, que és molt gran. I a més té 310 milions d'habitants. Doncs com gran que és el país i habitants que té, curiositats n'hem trobat vàries. Vosaltres sabíeu que la Declaració d'Independència va ser signada en paper de cànem? Doncs sí, sí, com ho sentiu. O mira, un altre exemple d'aquesta de l'actualitat. Avui en dia, a Seattle, el trànsit és tan lent que la policia va en bicicleta perseguint els automobilistes que infringeixen la llei. O també, navegant per Filadèlfia, m'he trobat un museu d'allò més extravagant i més curiós. Sabeu per què? Doncs simplement perquè té 2.000 objectes que han sigut inhalats o bé han passat per diverses persones. I a l'hora de treure han tingut que ser extrets amb ajuda mèdica. Aquí teniu una radiografia, perquè us en feu una idea. En aquesta web del museu hi podeu accedir-hi amb els links que surten a la descripció també d'aquest vídeo. I això sí, també veureu una novetat que tenen exposada ara al museu, com és que tenen el cervell de l'Einstein. Pues bueno, macos i maques, espero que passeu un bon novembre i sigueu bons, perquè si no, no m'agradaria veure una radiografia del vostre tòrax quan em torni a connectar a la pàgina d'aquest museu. Moltes gràcies per tot i ja sabeu, si us ha agradat el contingut, heu de donar-li el like o compartir-lo. Moltes gràcies, estupendos, i fins al pròxim vídeo.